competències. No volem el pacte fiscal. No volem mecanismes d'estat propi. Volem estat propi i punt. No volem agències tributàries. Volem el Tresor. Volem un Ministeri d'Economia i Finances propi dins de l'estat català independent. No volem sentències del Suprem i del Constitucional. Nosaltres volem sentències del nostre Tribunal Superior únic de Catalunya. No volem competències, sinó un Ministeri d'Educació propi que asseguri que podrem tenir les armes per lluitar en contra del fracàs escolar, que en aquest país no hi podem lluitar perquè no tenim els mitjans. Volem un sistema de pensions propi. Volem un sistema d'habitatges en què a cap família d'aquest país ningú no li pugui fer un desnonament de cap de les maneres. Catalunya vol una transició, sí, però una transició cap a la independència, no una transició nacional cap a més Espanya. Volem deixar enrere l'atrezzo de l'autonomisme amb els seus abertis, els seus privilegis partidistes i la seva fundació Palau de la Música. Volem deixar enrere per sempre la Catalunya colonitzada, cosida de peatges i d'opacitat contractual. Volem els canvis en profunditat que no només ens pot oferir la independència, perquè la independència serà taula rasa, pàgina en blanc i drets per tothom. No volem tapar l'escut de Felip V de Borbó a la façana del Parlament. El volem estirpar i llançar a les escombraries. No volem que aquelles coses que avui tapen els autonomistes demà destapin els colpistes. Perquè ja ens han fet prou mal. Ja ens han torturat prou com a poble. Per tant, aquesta jornada, aquesta tarda, acabem cerimonialment amb l'autonomia. Adéu-siau, moltes gràcies. Aquesta manifestació d'aquesta tarda no ha de donar força a cap dirigent del nostre país, per molt president que sigui, per anar a Madrid a negociar absolutament res. Els del pacte fiscal diuen que ara obriran una campanya per anar pel món per explicar la marginació fiscal de Catalunya, pobrets. Jo us voldria donar una nova. Jo aquest vespre agafo un avió i me'n vaig al Parlament d'Edimburg.